Ja sou, nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana a aquest, al nostre canal. Espero que estigueu força bé i espero que estigueu preparats per una nova recepta i per viatjar, perquè ens anem més enllà del Mediterrani. Avui ens anem cap a Grècia, per això us he saludat en grec. Si hi ha algú que sap de grec o algun grec, que ho dubto perquè no sé jo, que em corregeixi si ho dic malament, d'acord? Bé, doncs això, que avui ens anem cap a Grècia perquè estarem preparant un pastís grec. Un pastís grec que es diu galatòpita. Així que no m'enrotllo més i comencem. Doncs comencem. I aquí tinc el motlle, que ja el tinc aquí sobre aquesta reixa, per poder-ho manipular més fàcilment. He preparat el motlle untant-lo amb mantega. De moment el deixem aquí. Tinc el forn precalentat a 180 graus i aquí tenim la nostra massa filo. Posarem la massa filo de moment aquí per organitzar-nos una miqueta millor. Aquí tinc la mantega que ja l'he fos a petits cops de microones. Molt bé, doncs comencem agafant la primera fulla de massa filo. I amb un pinzell la pintarem amb mantega. Bé, doncs un cop tinc untada la massa filo, l'he d'anar doblegant, així com si fos un acordió, en zig-zag. Tinc la taula neta, Bé, se'ns ha trencat, no passa res, mireu. Veieu? Així com si fos un acordió. I ara l'enrotllem sobre si mateix. Posarem el motlle aquí perquè es vegi. I la posem al centre del motlle. I amb l'altra fem el mateix. Hem d'anar fent el mateix amb totes les fulles i anar-les enrotllant aquí, fins formar alguna cosa semblant a una flor. Una miqueta de paciència i anirem muntant el pastís. Això és el més entretingut, anar untant els fulls i anar-los enrotllant. Després ja va la cosa una miqueta més ràpida. I fem el mateix que hem fet amb els altres. El posem al voltant. I mireu, ja la tenim muntada, ja està tot aquí enrotllada, muntada de mantega. I bé, ja us he dit que tenia el forn precalentat a 180 graus, així que ara portaré el motlle al forn uns 10 minutets, que quedi lleugerament daurada. Així que som-hi! I mireu com ens ha quedat després de 10 minuts. El forn està cruixent. Bé, doncs de moment això ho reservem i passem a preparar el farcit. I comencem posant una cassola al foc, encenem el foc, li afegim la llet, la pell de llimona i la branca de canyella. I també un rajolí d'essència de vainilla o una culleradeta. I ho tindrem aquí fins que comenci a fumejar. Mentre s'escalfa la llet, agafem un bol i afegim els ous. I el sucre. I mireu, això ja comença a fumejar.
Així que retiraré la pell de llimona i la canyella. I perquè no se'ns coli cap trosset de res, ni ninguna brossa ni res, anem a colar la llet. Recuperem els ous i anirem afegint la llet sense deixar de batre. I aquesta és la barreja que afegirem al nostre motlle. Ha espumejat moltíssim. Ho farem un cullerot perquè no vull liar-ho gaire. És que mireu quina espuma. Mare meva. Doncs bé, ho farem un cullerot. Ho farem al cullerot perquè hem d'anar omplint tots els espais. No patiu per espuma perquè això baixarà. Hem d'anar omplint tots els espais, sense deixar cap de buit. Doncs bé, ja ho tenim. Ara ens anirem cap al forn, el tinc a 180 graus i el tindrem entre 20 i 30 minutets. Hem de procurar que qualli tot el farcit que li hem posat de llet. Així que podem comprovar punxant amb un escuradents o amb una forquilla. Així que som-hi! I mireu quina meravella! Al final ha estat uns 25 minutets al forn i aquí el tenim, ja està fet. A part de ser un pastís que ha d'estar boníssim amb la crema, perquè a mi m'encanta la crema, trobo que és molt, molt maco i crida moltíssim l'atenció. La forma aquesta de flor la trobo xulíssima. Però bé, en el moment de servir, li donarem un toc amb sucre glaç. I ja està, acabat. Aquí teniu la galatòpita. Bon profit a tothom. Molt bé, nois i noies, i fins aquí el nostre pastís d'avui, la nostra recepta, la nostra galatòpita. Espero que proveu a fer-ho, que us quedi superbé, que m'ho comenteu aquí sota, que ja sabeu que qualsevol comentari és benvingut. Aquí us deixo la meva adreça d'Instagram i dit tot això, adio. Ens veiem la propera setmana. Adéu.